El Mesocosmos. Dipòsit de l'aigua que ve del riu. Pot veure i tot això. Home. Però clar, tot això ho he pensat. La flor de la seva. I és algo negre ahí. No recordo que havia començat allò tan veloç, ni aquí ni la manda. Perquè va dir un dia més que feia molt de vent. No graus, està l'aigua, eh? Com? Thank you.
Sí, para acá. Si tiras la presa, pones la presa. ¿Eh? Ah, sí. ¿Puede que el 2? Sí. Vale. Pero como... Abreix a dalt i no deixes el port a dalt. No n'hi ha cap? Sí que se n'aguanten bé, eh? Els has deixat anar molt bé, a veure. Es veu que te coneixen més bé, tu, que a mi. Sí, neteja, que baixi tota la merdeta, així que bé tindran més menjar. No se'n veu, clar. Llavors podríem tornar a pujar, la millor. El què? Amb això, tornaríem a pujar sol. No, perquè... Saps què passa? Que aquí també els agrada molt els hidroptiques aquests ferrets. Veuràs que li costarà de treure la Isabela. Hi haurà algun que li costarà molt de treure. El cinge? Perquè en els ferros aquests s'hi agafen els cinges de conya. Thank you.